Tradueix del castellà al català. Som-hi. La primera, ojo, Xulo. Xulo. Xulo, hòstia, en català xulo, En català, xulo. Xulo, en català seria... Soc un xulo, xulo de... Xulo de soc un xulo. Sobrant. No. Ah. Va, comença amb F. Flipat. No. Perdó. No ho sé, tio. No ho sé. Xulo, has dit? Sí? Fatxenda. Fatxenda. Molt bé, vale, sí. Fatxenda. Molt bé, vale. Fatxenda. Quina feu servir més? Fatxenda. Ets un fatxenda. Us ho dieu entre vosaltres o no? La segona, estribillo. No, pones lo d'abans amb... Sí! Tornada. Tornada, sí. Tornada. Tornada i l'altre dia ens van dir estribet. En quin context Això es ho diuen els gitanos catalans. Li diuen estribet, sí. Tornada. Molt bé, vale, sí. Tornada. O què, ets el diccionari, també? De moment és difícil, perquè sent que en lletres tinc moltíssima pressió. Fallaré segur, és molt dur. Tonteria. Bestiesa. Bajanada. Ximpleria. Bajanada també crec que entra. Ximpleria. Cadera. No és la cuixa, és... No sé, diria el cuixa, alguna cosa així, però no és la cuixa, tio, no ho sé. Maluc. Ho sabia, Malucs. Sí. I l'última, trillizo. Ho sabia, Deixa'm pensar. Em vaig fumar masses canutos, tio. Trillizos eren... Hòstia. Jo no sabia. Aquesta és xunga, Trifàsic. Geni. Ell t'ho dirà, jo no... Trigèmins. Vale, sí. Trigèmin. Oh, que difícil.